Hola, soc Anna Corbella, directora de la Fundació La Roda. El projecte que us presentem és el Planeta dels Contes, una plataforma online pionera a Catalunya, on infants, famílies i educadors poden accedir a vídeos de contes i cançons i petites peces de teatre en llengua catalana. Es tracta d'un espai de participació cultural, una plataforma segura, accessible, fàcil, de gran qualitat artística, on defensem valors socials, mediambientals, de perspectiva inclusiva, de gènere i interculturals. Volem que la plataforma del Planeta dels Contes en 2 anys sigui i esdevingui una referència. Per això necessitem del vostre suport, per millorar-la en continguts i tecnològicament parlant. Ens ajudeu? Hola! Soc el Bitxo i visc al Planeta dels Contes. El meu Planeta dels Contes és divertit! I el vostre, com és? El meu Planeta dels Contes està ple de solidaritat i d'abraçades. Per mi, el Planeta dels Contes és llengua. El meu Planeta dels Contes és cultura. El meu Planeta dels Contes és salut. Per mi, el Planeta dels Contes és participació. El meu Planeta dels Contes és divertit. Per mi, el Planeta dels Contes és imaginació. Per mi, el Planeta dels Contes és diversitat. El Planeta dels Contes és un molt bon recurs pels educadors en el lleure. Per a mi, el Planeta dels Contes és creativitat. Per a mi també. El Planeta dels Contes és inclusió. Per a mi, el Planeta de Contes és medi ambient. Al Planeta dels Contes vivim moltes persones, creatives, solidàries, diverses, connectades, felices. Juntes treballem per crear l'espurna del canvi, per aconseguir millors persones i per construir el planeta que necessitem.